Hola, amics del Club del Vi. Us presento el vi negre del mes de novembre, Finca Resalso 2019, un vi de Ribera de Duero, una de les zones amb més prestigi d'Espanya, elaborat amb el raïm Tempranillo, també el raïm negre més plantat a Espanya conjuntament amb la garnatxa. I us comento, és una bodega fundada l'any 1964, ara està al càrrec la tercera generació de la família i és un vi, com us deia, elaborat amb la Tempranillo, varietat plantada a Ribera de Duero i a Rioja sobretot, d'acord? I us comento una mica les diferències de la Tempranillo a Ribera de Duero i a la Rioja. A la Rioja, normalment, la Tempranillo fan vins més frescos, una acidesa una miqueta més marcada, elegants i sutils. A Ribera de Duero trobem un clima més continental, amb més oscil·lacions tèrmiques, més calor i alhora més fred. Llavors ens trobem amb un tipus de vi amb més intensitat, amb més aromes, amb més carnositat, més potent. En aquest cas és un vi jove, és un 2019, un tinto roble, per tant, sempre parlem de tinto roble de 3 a 6 mesos, fins i tot hi ha robles de 9 mesos de criança, i, per tant, la Tempranillo, quan és jove, és una varietat amb una càrrega de fruita bastant intensa, molt joveneta, molt fresca, i quan porta barrica, doncs, diguem que l'ensamblatge que fa és molt elegant, t'aporta aquestes notes de cacau, t'aporta vainilles, en definitiva, són vins amb cos i molt expressius. Res, considerem que és un vi perfecte per a qui li agrada els vins joves, afruitats, però alhora també li agraden les notes de barrica, perquè estan presents, estem parlant de 6 mesos de criança, i es nota. Sí que en aromes hi ha molta fruita, hi ha molta frescor, o sigui que qui vulgui copejar amb ell és perfecte. Però alhora, a qui li agraden els vins més intensos també trobarà aquesta barrica marcada sobretot en el pas per boca. Llavors, combina bé amb carns, combina bé amb un tapeo, amb unes croquetes, amb unes mandonguilles, combina bé amb uns embotits ibèrics i també, per què no, arrossos de muntanya, de carn, i algun plat així estofats i plats una mica d'hivern. Un vi molt versàtil i res, esperem que us agradi. Salut!